Armènia. Quina mirada, Anna. Tan àrida com el teu país sense rius. I ara que compartim una pluja, què passa amb el teu cor que no s'obre, ni vol escoltar el so de l'aigua? Quina mirada, Anna, envoltada de vides estranyes, que no puc saber. Un llenguatge d'armes que no sé fer boca. Quina mirada, Anna, que em desertifica i se'm moren les plantes, amb un cos erosionat, perdut i tan jove. Quina mirada, Hannah, que no travessa el meu mar i em gasifica la pell, el plor. Si sabessis parlar amb les paraules, Anna, si toquessis la dent de la gana, Anna, aprendríem les dolces pors de totes les músiques, de totes les terres, cultivades i estèrils com tu i com jo. La vida, a l'altra banda de les lletres, que espera ser coneguda, estimada, cultures soterrades, que reclamen ser carn i abraçar-se.